No res, així que vam venir ara a començar a convidar l'Ajuntament, convidant també tot el poble a participar. Dijous a les 3 sortiran els dimonis de la cotxeria Can Vergiera com cada any, i dissabte a les 3 també de la cotxeria Can Toni Miquelet. Menys si tots veniu, com més segon més riurem. I molts anys. Igual que ha dit sobre Can Mut, que conviden molts, jo espero que com cada any hi hagi el poble responguin a aquestes festes, ensenyi, que és el més important, ensenyi, i que cada any vagi a més aquesta festa, que és molt nostra aquí a Gavellina, i que la feim molt de manera molt tradicional aquí a Can de Pere, que això és el que aguanta i que fa més sobre dia. Per tant, molt d'any a tots i visca Sant Miquel.